una relació pot ben justificada en què... Soc la Berta Ruiz i interpreto el personatge de la Blau a la tercera temporada de Gemini. La Lisa comienza una nueva etapa, en una ciudad nueva. Al que no se espera la Lisa es que la solitud y el buit l'engoleixin en una ciutat que mai no dorm. Per descobrir qui ets. Créixer també pot ser quedar-se. Perquè a vegades el que necessites ja ho tens aquí. Estrella Polar, patrocinador oficial d'Elisa, la sèrie. Vaig. Mathis, Bonjour! Anem a fer un cafè. cafè. Sí, però aquest cop no l'hem de fer nosaltres. Sí, agafo la jaqueta i vinc. Entro, t'espero aquí. T'espero aquí. Ivan, i li dic, a Bèlgic, les patates els les mengem amb musclos. I s'ha quedat amb una cara. Ho has sentit? És boníssim. Ah, sí, patates amb musclos. Quina guarrada. Com? Perdona, Mathis. Estic superespessa avui. Pourquoi? M'han ofert si vull anar un any a treballar a la sucursal de Toulouse. De quoi? Félicitations! Aquí en dieu Tolosa, no? Diré que no. Sí, bla, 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 és una oportunitat única. No, ni de broma. Està a 5 hores de vosaltres, de la meva família, i jo aquí ja ho tenia tot controlat. Ah, mon Dieu, Elisa, mai tenim res del tot controlat. T'ho dic per experiència. Elisa, ets valenta. Ho veig cada dia quan fas coses que et fan respecte. T'anirà bé, seguríssim. I si no? Bon, doncs tornes. La teva xarxa serà aquí, sul només un any. Mira, jo estava igual quan vaig venir, tenia peur. I ara no canviaria rien de rien. Us he conegut a vosaltres, la comunitat de la uni, però el plus important és que m'he conegut a mi. Bones. On està la Neus? M'ha dit que vendria amb tu. Ara bé, l'han trucat. Una tal Úrsula van der no sé què. Deia que era important. No ho sé, jo si no té res a veure amb mi no escolto. Ah, doncs llavors no escoltaràs que a la Lisa li han donat feina a Tolosa! Oh, Lissà, Aquó és fantàstic. Quina terra més noble. Castels, camps de girassols, formatges apestoses. És a Toulouse, França, no Tolosa del Llenguadoc. Ah, A més, des de quan parles occità? què passa? Amb els videojocs s'aprenen moltes coses. I tu, ja parles el francès? Rien de rien. Ah, vas-y, parce que le problème, les idiomes, je t'enseigne. Ho faries? On va fer ça, ok? Jo t'ensenyo francès i tu acceptes la feina, ok? Ei, guapos! Neus, me'n vaig un any a treballar a Tolosa. Lisa! Toulouse? Quan vam fer el canal d'Humiding ton pare no ens va agradar gens. Home, però és que hi vaig a treballar, no a fer turisme igualment. I ja podràs treballar sense saber l'idioma? Doncs m'apuntaré a l'escola d'idiomes de la UBIC. I quan estiguis cansada, quan hi hagi molt soroll, molta gent, allà ningú sabrà que necessites parlar. Mama, prou. Sembla que pensis que no ho puc fer. No, no és que no puguis fer, és que a vegades el món no és amable amb tu. Ni amb mi ni amb ningú, mama. Però és que saps què? Que crec que ho puc fer. Tinc com una veueta dins que em diu que potser no serà tot perfecte, però que ho tiraré endavant, com he estat fent tots aquests anys durant la carrera. Ja ho sé, filla, però és que què faré tan lluny de tu? Mama, és només un any. Només. Saps què diuen els francesos? C'est un forgeron qu'on devient forgeron. La traducció aquí seria la pràctica fa el mestre.
C'est un foc Jean comme devient un foc Jérôme. Bien, ça. S'estén... Non, mais Victor. Fes I, ara E. Ara fes I. Quiet. Aigua. Aquest es moriria de set. Va, nois, proveu un altre vi, Ouais, magnifique. Sabies que el gluten no desapareix amb la fermentació? Ah, sí, no ho sabia. Veus? Jo també sé coses. És broma, que ho sabia. Què passa, que ho saps tot? No ho sé tot, seria inaguantable. Ho sé gairebé tot. Ah sí, bé, doncs aviam si sabeu aquest embarbussament. Si mon tonton sera tendu. Sí. Mon tonton. Nois, vale. Perdó. Hola. Perdona? Sí? Sí, és aquí la graduació? Sí, però... És molt d'hora. Ja, Gradues avui? això sembla. Enhorabona. Ara, el món és teu! I així acaba aquest any. Segueixo aprenent francès. I amb l'ajuda d'en Matis, a poc sento que em vaig defensant, a part de les classes online. També he après que encara que les xarxes que tinguem estiguin molt bé, és molt important no parar de teixir-ne de noves. I sí, he estat perduda, bastant. I no m'ha agradat gens, però he entès la importància d'estar-ho, per explorar, per trobar-me i per entendre mica en mica qui sóc. Ara m'enfronto a una nova incertesa i davant d'aquesta sé que el que em farà de brúixola són sempre les bones preguntes.